Acabarem programa parlant de curiositats, com sempre, amb la Laia Martínez. Una secció que jo no sé ben bé com catalogar, Laia? Mai Què tal? sabem. Hola, Mai sabem. Núria. Per què, no? Per què ho hem d'etiquetar tot? Clar, Potser no fa cal. falta. Fora etiquetes i el que vagi sorgint. Com que és això, és explorar l'internet, i l'internet ens ofereix tantes possibilitats infinites. Aquesta vegada és un febrer lingüístic. Lingüístic? Molt bé. Doncs explica'ns què és això del febrer lingüístic, d'on sorgeix la idea i quina és la proposta d'avui, Laia? Doncs mira, el dimecres de la setmana passada, en Jair Domínguez va compartir una piulada que deia: únicament acabo de llegir l'entrevista més pedant del que portem de segle. I jo vaig pensar, quina és aquesta entrevista? On la puc llegir? I mirant, vaig veure que la persona a qui es referia contestava la piulada explicant que hi ha una diferència important entre el nivell intel·lectual i pedanteria. I a l'entrevista continuava dient que no feia bandera ni d'una cosa ni de l'altra. Llavors, aquesta persona és una crítica literària, que és la Júlia Ojeda, en una entrevista escrita que li feia El Núvol i que porta per nom La ficció que som una societat lingüísticament normal és suïcida. És una entrevista on, me l'he llegit, s'utilitza un registre literari molt acurat. Llegint em vaig trobar amb algun eufemisme per dir paraulotes en català, com per exemple no tenir bemolls d'escriure en català. Tots entenem a què es refereix aquesta paraula. I llavors vaig pensar... Sí, però no hagués dit mai que bemoll seria... No. Saps? Però mira, ho llegeixes i dius, doncs sí, per què no? I llavors vaig pensar, vinga, va, doncs anem a explorar i descobrim quina mena de paraulotes i d'insults es poden dir en català, que n'hi ha de molt bonics, i ens allunyem una mica dels típics i tòpics, que ara no diré aquí perquè no és necessari. I llavors, a partir d'aquí, vaig pensar en els típics de Tintín, en Capità Haddock, oi, Núria? Que ja diu el... És que se li en va el cap. Bocamoll, no? En aquesta entrevista tu has dit bemoll, dic, no ho havia escoltat, però bocamoll sí, no? Sí, exacte. Per exemple. I també una cosa que fa en Haddock és que insulta utilitzant mots normals en contextos completament diferents, com per exemple crustaci. I això ho utilitza com a insult. Que de fet he de dir, Núria, que ahir vaig fer un room escape i el noi, el Game Master, ens va començar com a insultar de forma divertida i ens va dir crustaci. Ah, sí? I vaig pensar, mira, justament. Mira. Molt bé. Et sembla si escoltem un exemple d'en Haddock? Vinga. I així fem La terra miserable, colla de pirates, mariners d'aigua dolça, carcamals, bordegassos, mercenaris, boteruts, corsaris, filibusters, criptocèfals, crustacis, analfabets, rampoines... Criptocèfal, és que clar... Clar, rampoines, no? Rampoines, és un lèxic tan bonic. Que bé que sonen, sí. Sonen molt bé. Boteruts, això sí que no em sonava, veus? No, ara hi ha alguns carcamals, sí, no? Sí. I llavors també, a part d'en Haddock, doncs un altre personatge que hem escoltat des de fa anys és en Vegeta de Bola de Drac, que els seus insults són molt cultes i són aquests. Tens raó. Gràcies, Vegeta. Haig de mantenir el cap fred. Tros de totxo aixelebrat encara m'emprenyarà a mi. Ara, també és veritat que sovint la televisió pública catalana, no?, que és la que moltes vegades ha impulsat aquesta tasca ingent de traducció al català, no?, de moltes ficcions que ens arribaven de fora, ha estat criticada perquè els seus insults no acabaven de ser prou contundents, no? O potser prou del dia a dia. O prou del dia a dia, també, podria ser. Me'n recordo... Que quedessin desfasats. Sí, no sé si... Perquè tu no vas per la vida dient a la gent ets un bocamoll. Però mira, abans amb Carcamal, saps de què m'he recordat? De quan veia de petitona els barrufets. Ah, sí! Oi que sí? És veritat. O, per exemple, no sé si tu també havies escoltat alguna sèrie en català d'aquestes policíaques a TV3 que començaven "Aturis, malfactor!". Clar, escoltes això i dius, a veure, un moment, te'n vas. Fora, no? Fora d'aquí. Doncs hi ha moltíssimes possibilitats. I llavors n'he volgut triar algunes, segurament, almenys per mi, de les que no coneixia, no tenia constància. Dic, vinga, va, doncs fem un recull.
I, a més, aquesta secció, Núria, la vull dedicar al fill de la Ingrid Vicent, la nostra companya, meteoròloga, perquè justament fa uns minuts m'ha dit que en Pau, que es veu que li agrada molt descobrir aquest tipus d'insults en català, que el sembla que li agraden molt. Li fa gràcia. Sí, li fa gràcia. Ens haurà d'escoltar, en Pau, i des d'aquí li enviem una abraçada. Això sí, no recomanem tampoc insultar ningú, O sigui, és per divertir-nos. Sí, home, però aquestes coses s'han de saber. Forma part de la cultura, saber insults. Ara has de saber quan utilitzar-los. Exacte, i que siguin gràcia. Vinga. Vinga, va, el primer. Afaita pagesos. Sí. Afaita pagesos. Afaita pagesos. Analitzem aquesta paraula. Qui és un afaita pagès? Doncs és una persona que és un escurabutxaques, un tafurer, un estafador de tota la vida. Un exemple. Sabeu aquelles persones que ens truquen per intentar que piquem i diguem els nostres comptes bancaris perquè ens diuen que entrarem en un concurs o que són de tal banca vol no sé què, doncs són uns afaitapagesos. Molt bé. Que el pagès resulta que no es devia afaitar gaire, no? I aquell que ho intentava es deia d'aquesta manera. Exacte. Molt bé, un estafador, un afaitapagès. Molt bé. Pòtol. Aquesta sí que és més coneguda, no? És més coneguda. Tot i que tampoc l'he escoltada molt, aquesta. Perquè aquesta és la típica que veies en els dibuixos, no?, de TV3 i que pensaves... Ets un pòtol! Clar, això sí, això està desclassificat. Sí. És una persona que no té ni feina ni casa, que és un rodamón o un vagabund, però es pot utilitzar com insult per renegar d'aquelles persones que no fan el brot, però per mandra. Exemple, no facis el pòtol, Jeremies, i neteja l'habitació. Molt bé. Molt bé, has anat a buscar tot allò que queda arcaic, perquè Jeremies també... Qui es diu Jeremies a dia d'avui? Sí, però és perquè ningú se senti com... Ah, val. No facis el pòtol, Núria, no passa res, ho pots dir, que no em molesto. Pastanaga bullida. Pastanaga bullida. Tu saps d'on sorgeix el pastanaga bullida, Núria? D'on? Tu te'n recordes fa uns mesos, potser ja va sortir per l'APM una entrevista que van fer a TV3 d'un grup de joves que estava una miqueta borratxets i una noia, la Candy, es feia com seu el qualificatiu pastanaga i l'introduïa dient pastanaga bullida. Escoltem-lo. Ara mateix me'n vaig cap a casa perquè sí que una mica ja atrapada. Semblo una pastanaga bullida. Clar, una pastanaga bullida tampoc és gaire diferent d'una pastanaga crua. No. De fet, pots dir patates, estic una mica encigronada, no sé. Que és persona amb poc seny. No sé si en aquest cas ella es referia a això, però bé, és una persona amb poc seny, ser un pastanaga. El següent terme que ens proposa la Laia és un que jo sempre l'he pronunciat, les poques vegades que l'he hagut de pronunciar, això és veritat, amb M en lloc d'en B. Ah, sí? Cagamandúrries. I jo, equivocadament, ara me n'adono que deia cagamandúrries. Cagamandúrries m'agrada molt, Núria. Introduïm-lo. A mi m'agrada molt. Doncs cagamandúrries en lloc de... Cagamandúrries. Perquè què és una bandúrria? Doncs no ho sé. Que la cagues, clar. D'on has tret això? Doncs, a veure, cagamandúrries significa pobre d'esperit, un pusil·lànime, un responsable, però també és un gallina. És el gallina de tota la vida, aquell que de la pel·lícula de Regreso al futuro, quan el Biff no para de repetir-li al McFly, eres un gallina, McFly, eres un gallina. Doncs això, el que li estava dient era un cagabandúrries. Molt bé. Un altre, cap de trons. Cap de trons. Això segurament a mi sí que em recorda bastant el Haddock, cap de trons. Sí? Sí. Una persona com imprudent, no molt impulsiva, que va d'un costat a l'altre. Esbojarrada, xalabrada, que està com una cabra. És un cap de pardals, podríem dir-li també toca campanes, està tocat del bolet, un barliqui-barloqui, un baliga-balaga, un xitxarelo, que xitxarelo és el vi, aquell que té els insults, veritat? Em fa molta gràcia a mi llegir-los. Barliqui-barloqui, Barliqui-barloqui, sí. És que ho vaig veure com a exemple al costat de baliga-balaga i vaig pensar, no ficaré baliga-balaga, és que de fet l'he vist per dir, però el barliqui-barloqui... Déu-n'hi-do, Un cap de trons. Ens encanten, no? Els cap de trons, mira, està bé. Ser així com una mica... Sí, una mica ens agrada, això. Per què no?
No és un insult ofensiu, aquest. No. El següent, a veure si el dic bé, Laia, nyèbit. Nyèbit, correcte. Nyèbit. Això no ho he escoltat en ma vida, Aquest Tu sí que està... No, està molt desclassificat, aquest. Que és un brètol, un gambirot. Un gambirot. Un gambirot. Una persona grollera i sense distinció. Doncs mira, podria ser tot el contrari, diríem, sí, un nyèbit, no? Un nyèbit. Antigament, per això, m'ha semblat curiós, i ho he apuntat aquí, es donava als ciclistes que anaven en bicicleta per primera vegada. Que penso, no sé què té a veure una cosa amb l'altra. Però sí, podria ser, per exemple, el gegant del Nobita, saps? El del Doraemon. Sí. No? El Podria ser un gegant nyèbit, per podria ser exemple. un nyèbit. Un bufanúvols, bufanúvols. Bufanúvols. Em sembla meravellosa aquesta paraula. Ah, mira, i més llegint el significat, té una persona creguda, amb masses aires d'ínfola, pedant, fantasmot o ser un milhomes, un bufanúvol. Un bufanúvol. És bonic, és bonic. Però a més també significa quan no toques a peus a terra, no? Que estàs massa en els núvols. Que això és bonic, la veritat, a mi m'agrada. Que seria, doncs, el típic pedant. És que, clar, dir-li un pedant, ets un bufanúvols? Queda tan bé. Li cau la gota, perquè, clar... Què m'està dient? Això és el que li volia dir, a veure, en Jair Domínguez, en aquesta periodista, potser sí. No? I no va saber com dir-li. Clar, bufanúvols. Li va dir pedant, li hauria d'haver dit bufanúvols i no s'hagués molestat. Sí o no? Potser sí. Cul de cafè. Cul de cafè o cul de taverna. Que aquesta també és interessant. És aquella persona que se la veu massa enganxada a la cadira d'un bar o una taverna, fent el seu cafetó, el seu vinet, la seva cerveseta, i només se la veu fent això, pràcticament no fa res més. Per tant, significaria gandul, dròpol o un manta. O manta. O un manta, sí. Unes garracries o unes xafaguitarres. Aquesta sí que, Sí. Una xafaguitarra sí que és més comuna. Sí. Ara, esgarriacries... Esgarriacries, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Que és això, no? Estàs molt motivada, Núria, per una activitat, per estar aquí avui a la ràdio, i de cop i volta et diu, home, a la ràdio, ja vols dir, Núria? Però sí, és un rotllo. I tu, no! Però sí, és molt divertida. T'ha aixafat la guitarra. Sí. A més, hi ha gent que és especialista en aixafar la guitarra, sí o no? Que dius, com pot ser que sempre que em dius alguna cosa sigui en aquest sentit com I després et diuen... malèvol, no? Sí. Una mica? Però els hi surt sol. Hi ha gent que ho fa sense mala voluntat, intenció, sense intenció. És com que ja ho tenen de dintre, ho han de treure. Han de veure sempre la part negativa, no? Sí, potser és que són pessimistes, no sé. Sí, a banda d'aixafar guitarres, pot ser. Exacte, esgarria cries. Un passarell. Aquesta també és bastant comuna, no? Sí, el pringat, de tota la vida, Núria. També, el pringat. Sí, però en comptes de dir-ho així, doncs passarell, esdernet, portafeixos... Déu-n'hi-do, a quin ritme estem perdent vocabulari, Laia? Clar, reivindiquem poder insultar d'aquesta forma o dir aquest tipus de paraulotes. És d'una bellesa, no? Una riquesa lèxica. Clar que sí, clar que impressionant. Sí. Per exemple, a nosaltres, no, que som de ciutat, moltes vegades se'ns han referit com a pixapins. Fins i tot ho fem entre nosaltres, ja ens agrada, eh? T'han dit pixapina? És que som pixapins, sí. I a mucha honra, no passa res. No passa res, clar que sí. El bo és anar i pixar-se al pi. I també et poden dir trepitjafarigoles. Sí, que l'Ingrid, de fet, m'ha dit que no té gaire sentit, perquè farigola, depèn de quina muntanya, no? Ja hem de marxar. Que ens hem quedat... Mira, ens han quedat manefla, galífer 10, panxa contenta. Esperem que al Pau li hagin agradat tots aquests insults catalans i a veure si a l'escola se n'atreveix a dir algun. Però que no l'enganxi, la mestra, que si no el renyaran. No, clar. Laia, moltíssimes gràcies. Gràcies. I a tots vosaltres, gràcies per acompanyar-nos. Demà tornem a ser aquí a partir de les 8 del matí. Que tingueu un bon dia.